El jutge instructor del cas, Juli Hernández Pascual, considera que els acusats han de pagar gairebé 8.000 euros per tornar a pintar el mural de color gris. Aquest procés judicial va començar amb la denúncia del regidor del PP, Jaime Gelada, contra 4 de les més de 250 persones que van pintar el mural el mes de setembre. A aquells noms s'hi van afegir els que va proporcionar la policia local de Cardedeu, comandada pel regidor de Convergència i Unió, Pere Freixas. Tot i que la denúncia de Jaime Gelada va provocar la ruptura del pacte de govern municipal entre Convergència i Unió i el Partit Popular, l'Ajuntament de Cardedeu es va desvincular del judici. Nosaltres, amb els advocats dels encausats, els hi vam fer un document en el qual dèiem que nosaltres no teníem res a reclamar. Vam parlar amb ells i es va considerar que el més adient era, doncs, que era una causa entre els encausats i el qui reclamava que era DIFI, que l'Ajuntament no hi ha pres. Per la seva banda, els acusats han decidit a la reunió d'aquest diumenge que faran un recurs tant a la multa econòmica de 7.640 euros com als 4 dies de localització permanent. Consideren que la indemnització a DIF hauria de situar-se al voltant dels 600 euros i que la condemna està localitzable i manca fonament jurídic. La sentència feta és condemnatòria, amb la qual cosa ens hem plantejat recórrer. Recórrer la part penal, que són els 4 dies de localització, i recórrer també la part civil, que són els danys i perjudicis que demanava Adif en aquest cas, que Adif estava demanant 8.000 i escaig, al final ha quedat amb 7.000 i escaig, però nosaltres sempre hem parlat d'uns 600 euros al repintat. A més, els acusats es plantegen un seguit d'accions reivindicatives que acabaran de decidir en els propers dies. Entre aquestes, hi ha una nova convocatòria per a tapar les pintades que han aparegut al mural firmades per les Joventuts de Democràcia Nacional, el partit al que s'ha afiliat Ana Castillo després de ser expulsada de Plataforma per Catalunya.